Tia, què tal? Com estem? Soc la Paulina, treballo a la Biblioteca Elisenda i us dono la benvinguda. Avui farem un taller que és una titella. Molt fàcil. Us l'ensenyo perquè així us fareu una idea. Farem una guineu. Veieu? És una titella. Us quedarà molt xula perquè aquí heu de posar la vostra imaginació. Anem a començar. Doncs molt bé. Comencem. Per fer aquesta titella, què necessitem? Necessitem un rotllo de paper, un retolador de color negre primer, un retolador més gruixut, llapis, una goma. Si no teniu punxó, podeu fer servir un cúter, però recordeu que l'heu de fer servir amb un adult. Les tisores per retallar, dos botons. Si no trobeu botons, podeu fer servir plastilina o podeu fer servir el tap de les ampolles de plàstic per fer-li els peus. Necessitaria fil de pescar, però jo no tinc fil de pescar i he trobat aquest i és el que faré servir. Un fil molt primer. Una corda. Si no teniu corda, podeu fer servir llana. Pegament. Pistola de silicona. La pistola, recordeu que s'ha de fer servir amb un adult. En aquest cas, jo faré servir aquesta pintura, color groc i color taronja. Recordeu que si no teniu pintura de color taronja o groc i teniu tèmperes, la taronja surt amb el color vermell i amb el color groc. I quedaria d'aquesta manera. Quedaria taronja també. Necessitem unes palletes, una palla de les que fem servir pel suc. Si no teniu, tampoc passa res. No us preocupeu. I comencem. Primer hem de dibuixar la cara de la guineu. Primer la dibuixo i després us l'ensenyaré. Fem un semicercle i fem les orelles. Aquí us heu de dedicar temps. Si teniu que esborrar, doncs esborreu. Li fem un nas gros. Quedaria d'aquesta manera. La veieu? Molt bé. Ara farem la cua de la guineu. Farem una cua gran d'aquesta manera, com una fulla. I ara la repassem amb retolador negre. Doncs ja tenim la nostra guineu dibuixada, la cua i el cap. I ara esborrem el llapis. Ara ja hem esborrat i agafem un pinzell i la comencem a pintar. La pintarem de color taronja. Agafem un pinzell que sigui primer i comencem. I quedaria d'aquesta manera. Veieu? Ara anem a pintar la cua. Pintarem la part de darrere de color taronja. I ara agafarem la pintura de color groc i pintarem l'altra part de la cua. Doncs ja la tindríem. Quedaria així. Pintarem el nas de color negre i quan ja estigui seca li farem els ulls. Ara ja la deixem assecar i agafem el rotllo i comencem a pintar. Pintem el rotllo, doncs, de color taronja i quan ja el tinguem pintat el deixem secar. Quan ja tinguem seca la cara i la cua, l'hem de retallar. Un cop retallada, la dibuixem pel darrere també. Fem el mateix dibuix que hem fet pel davant, el fem pel darrere i la pintem igual. I la cara del darrere, el cap, el pintem tot de color taronja. Doncs bé, ja tenim el cos, ja tenim la cua i ja tenim la nostra cara de la nostra guineu. Ara hem de retallar les cordes per fer les mans, per fer les cames. Aquí tinc una corda ja, dues cordes tallades. Això és molt important que siguin llargues perquè després hem de fer-li un forat. Dues per les cames, dues per pels braços. La palleta ja la tinc retallada aquí també. Com la retallaré? Doncs molt fàcil. L'obrim una mica
la tallem. Suficient per ficar la corda per dins del tub. Doncs anem a fer les cames. Per fer les cames, que són les més grans, què hem de fer? Hem de fer un parell de nusos a baix. Ja ho tenim. Un, dos. Tallem una mica el que sobra. Agafem els nostres botons i amb una miqueta de cola de silicona les enganxem sense cremar-nos i ho deixem per secar. Ara agafem el tros que teníem per fer les mans i el mateix, fent dos nusos. Ja ho tenim, ja tenim les mans. Fem el mateix amb la següent. Ja ho tenim. Què us sembla? Ja tenim els peus i ja tenim braços. Perquè els peus tinguin una mica més de pes, jo amb un tros de plastilina he enganxat per sobre i li he donat una mica la forma. Perquè així tindrà més pes i la titella es veurà millor. Següent pas. Tenim el nostre cos, el nostre tub de paper higiènic. Hem de fer quatre foradets per ficar la corda. Els foradets hem de procurar dibuixar-los. Jo el tinc ja dibuixat, però us el ensenyo perquè veieu aquí aniran els braços i aquí anirà el peu. Quan ja el tinguem dibuixat, movem i més o menys en la mateixa forma fem el mateix per l'altra banda. Fem un foradet i en aquest cas l'he fet amb una miqueta del cúter i després l'he acabat de fer amb un llapis perquè es faci una miqueta més gran i pugui entrar els nostres peus i les nostres cames. Com hem de ficar la corda? Doncs la corda l'hem de ficar de fora cap a dins. Ens hem d'ajudar amb una miqueta amb els llapis perquè entri i un cop estigui dintre li donem la forma que volem i fem un nus. Després, si a sobre, no us preocupeu, perquè després retallarem. Veieu? Ja ho tenim aquí. Ja tenim un peu. Ara anem a posar l'altre. Ens ajudem amb el llapis igualment. Ara ja ho tenim una mica més complicat, perquè hem de buscar que tingui la mateixa mida. I fem el nus també. Per assegurar-vos, doncs, si voleu, podeu fer dos, perquè així no es mourà. Ja tenim les cames. Tallem el que sobra perquè no es vegi. Ja tenim les cames. Ara anem a fer els braços. Mateix sistema, de fora cap a dintre. Els braços no han de ser tan grans, però com estan una mica al mig, hem posat més corda per fer el nus bé. Ja tenim el cos i els braços de la guineu. Què ens falta? Doncs enganxar. Jo l'enganxaré amb un cel·lo d'aquests de doble banda perquè així li donaré una mica de forma. Però si no teniu, l'enganxeu directament amb el pegament. I fem el mateix amb la cua. Ja tenim la nostra cua, ja tenim la nostra cara. Perfecte. Ara, amb les cordes que teníem, que hem tallat, mirem que siguin de la mateixa mida, més o menys, l'enganxem amb el pal, fem un nus i aixequem la nostra guineu per veure com queda.
Bé, i quan ja la tenim enganxada, doncs ja podem jugar amb la nostra titella. I aquí teniu la nostra guineu, un petó.